Hola, em dic Neus, soc mestra de cicle inicial de l'Escola Alfarell i us parlaré sobre la metodologia del treball de projectes. El treball per projectes o els projectes de treball és una filosofia, és una manera d'entendre l'aprenentatge i l'educació que està més en línia amb la situació social que estem vivint actualment. Aquesta metodologia implica una sèrie de canvis a l'aula. Aquests canvis són, primer, deixar d'utilitzar els llibres de text, donar més protagonisme als alumnes, canviar el rol del mestre i afavorir la participació de les famílies en el procés d'aprenentatge dels seus fills. Com es posa en marxa un projecte? Què es fa? Doncs per començar, direm que aquesta metodologia és una metodologia global. Proposa els continguts d'una manera globalitzada i no fragmentada per àrees de coneixement. El projecte de treball s'inicia proposant un tema. Aquest tema despertarà l'interès i la motivació dels infants perquè ha de ser un tema real, ha de ser un tema lligat a la seva experiència, ha de ser un tema que afavoreixi la discussió i la presa de decisions. I a continuació formularem un repte. Aquest repte serà el motor que posarà en funcionament la motivació i les ganes d'aprendre. A partir d'aquí comença tot un mecanisme de planificació de treball, de recollida d'informació, d'experimentació, de consulta a experts, tot el que calgui per arribar a la resolució del nostre repte. Prèviament haurem fet una avaluació dels coneixements previs i haurem decidit què és el que volem treballar. Durant el procés de planificació, recollida d'informació, experimentació, anirem assolint una sèrie de continguts. Aquests continguts els anirem recollint de diferents maneres i anirem fent la reflexió de què és el que hem après i com ho hem fet. El rol del mestre en tot aquest procés serà el de guiar, moderar, el d'aconsellar i deixar prendre decisions als alumnes. Per què treballar per projectes? Quins són els avantatges d'aquesta metodologia de treball? Doncs per començar, fomenta l'autonomia dels nens. Són ells que decideixen què volen treballar i quan ho volen fer. El mestre proporciona la informació, proporciona les eines i ells són els que s'organitzen el coneixement o l'aprenentatge. Afavoreix l'aprenentatge significatiu perquè els temes són motivadors i lligats a la seva experiència i, per tant, els infants tenen ganes d'aprendre. L'alumne és el protagonista del seu procés d'aprenentatge. Ells són els protagonistes perquè prenen decisions, perquè formulen les seves hipòtesis i perquè arriben a conclusions. Propicia el treball interdisciplinari. Com hem dit abans, és una metodologia de treball global, globalitzadora. No fragmenta els continguts a treballar per àrees de coneixement. Permet la interacció entre els infants i treballa els valors com la tolerància i el respecte. Aquesta metodologia de treball fa servir moltes tècniques de treball cooperatiu, de discussions, d'arribar de presa de decisions, d'arribar a acords i amb aquesta manera de treballar el que fem és que els infants aprenguin a esperar, aprenguin a tolerar, a comprendre altres opinions que no són les seves i a respectar-les. Proposa reptes motivadors que afavoreixen la confiança i autoestima dels alumnes. El fet d'aconseguir un repte és un motiu
per sentir-se orgullós i per pujar l'autoestima. Permet la competència d'aprendre a aprendre. Els infants són els que aprenen a pensar, buscant informació, realitzant experimentacions, no es dediquen a estar asseguts en una cadira escoltant les explicacions dels mestres. Són ells els que aprenen a aprendre. Amb aquesta metodologia, l'error no es considera un fracàs, es considera com un pas cap a l'aprenentatge. Si ens equivoquem, no passa res. També és important que, perquè valora, aquesta metodologia valora les capacitats individuals dels alumnes. Cada nen, cada o nena té una capacitat on ell se sent millor, se sent que ho fa millor, i el mestre o en general es valoren totes les capacitats. És bo ser un bon matemàtic, però també és bo ser un bon artista. La nostra escola aposta per una metodologia adaptada a la realitat i a l'època en què vivim. Per això pensem que l'ensenyament ha de ser innovador i dirigit als infants i cap als infants, perquè ells són els protagonistes. Per això ens agrada aquesta metodologia i la posem en pràctica.